4.473 persones han passat des de dijous fins ahir diumenge pel poliesportiu de Can Guerxo per participar en escrivatge massiu de Sant Josep. Una vegada finalitzat la xifra de persones que han donat positiu al test d'antígens, com ha ocorregut amb la participació, ha estat la més baixa de tots els escrivatges que s'han fet a Silla d'Eivissa. Concretament s'han descobert 16 casos de coronavirus, un 0,4% del total. Si bé és cert que el municipi de Sant Josep quasi bé sempre ha anat a sa cua pel que fa al nombre de contagis. Aquí en Sant Josep i en Sant Jordi en concret la incidència ha sido més baixa. A mesura també que baixa aquesta incidència epidemiològica també menys eh, positius trobes. No? Si fem la vista enrere, dijous varen participar prop de 1.150 persones i 5 varen donar positiu en Covid-19 un 0,4%. Divendres va ser el dia de més èxit en tots els sentits. Es van enfregar els 1.600 tests realitzats i només va haver dos casos positius gairebé el 0,1% del total. En canvi, el cap de setmana, la tendència s'ha revertit pel que fa a la participació. Dissabte, només van assistir quasi 950 persones a Cangueixo i va de 4 casos positius, un 0,4% del total. Finalment, ahir diumenge, l'assistència encara va baixar més, fins a les 780 proves realitzades, de les quals 5 van sortir positives, un 0,6%. Cal destacar també que Escrivatge de Sant Josep és on menys població potencial hi havia cridada a participar.